Doncs bon dia a tothom. Com sabeu, el país està patint uns moments complicats i vivim uns moments d'excepcionalitat amb l'aplicació de l'article 155 i la suspensió de l'autogovern. En aquest context, el Partit Socialista ha acceptat donar suport al Partit Popular en el seu atac a la democràcia. I això ha generat un neguit a la nostra organització. És a partir d'aquí que s'ha produït un debat i un espai de debat exemplar entre els nostres activistes, on s'han valorat els pros i els contres, la gent s'ha pogut escoltar, s'han posat tots els elements sobre la taula i finalment el plenari del passat dissabte, dia 4 de novembre, es va decidir fer una consulta al registre de Barcelona en Comú. Fer la consulta en aquest moment tan complicat és un orgull per Barcelona en Comú i una mostra de valentia. Veníem a fer les coses diferents i, sens dubte, les estem fent diferents. Ho estem demostrant. Per coherència democràtica l'havíem de fer la consulta i no tindrem mai por de fer tantes consultes com calguin els nostres inscrits. I passo al detall de la consulta. Com sabeu, es va obrir el dijous a les 10 del matí i es va tancar ahir a la mitjanit. La pregunta concreta era: atès el suport del Partit Socialista PSC-PSOE a l'aplicació de l'article 155, Barcelona en Comú ha de posar fi al pacte de govern amb el PSC a la ciutat per governar en solitari? I els resultats són els següents. Han votat un total de 3.800 persones. Vots a favor, 2.059, això és un 54,18, i en contra, 1.736 vots, un 45,68%. 5 vots en blanc, el que és el 0,13%. Val a dir, i per comparar amb l'anterior consulta que es va fer per ratificar el pacte amb el Partit Socialista, van votar un total de 2.599 persones, a favor del pacte 1.625, un 62%, i en contra del pacte 853, un 32,82%, i 121 en blanc. Això vol dir que han votat 1.201 persones més, un 46% més de gent respecte a l'anterior consulta. I això, aquesta alta participació, és una dada molt positiva i que demostra l'interès de la qüestió. Ha estat un debat molt ric i us podem dir que sense cap mena de dirigisme, confiant plenament en la sabidoria i la intel·ligència col·lectiva dels nostres inscrits. Ara, doncs, toca que el grup municipal faci efectiu el mandat del resultat de la consulta al registre de Barcelona en Comú. Moltes gràcies i passo la paraula al Gerardo Pizzarello. Molt bé. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Avui som aquí per anunciar els resultats d'un procés de debat intern del qual estem molt orgullosos com a organització, però al que no hauríem volgut arribar. L'acord de ciutat amb el Partit Socialista, ho ha dit l'alcaldessa, ho hem repetit nosaltres moltes vegades, ha estat un acord amb molts elements positius per la ciutat, així ho continuem pensant, però també és cert que en aquests últims mesos hem viscut una situació extraordinària a Catalunya i també a Barcelona, naturalment com a capital del país. Aquesta situació extraordinària ha comportat una restricció molt greu, inèdita, en l'autogovern i l'afectació de drets i de llibertats bàsiques. Malauradament, davant d'aquesta situació, ni la direcció del Partit Socialista Obrer Espanyol ni la direcció del Partit Socialista de Catalunya han donat la resposta a l'aplicació de l'article 155 que nosaltres ens esperàvem. No? En un primer moment, el Partit Socialista de Catalunya, el senyor Miquel Iceta, va dir que la seva posició era ni DUI ni 155, a nosaltres ens semblava una posició raonable, però malauradament van decidir allunyar-se d'aquest espai de diàleg, trencar
aquest espai de Ponts i situar-se al costat del Partit Popular i de Ciutadans. Des de Barcelona en Comú vam fer tot allò possible perquè canviessin aquesta posició. Vam intentar impulsar conjuntament proposicions i declaracions a l'Ajuntament de Barcelona que tornessin al que entenem és l'espai de centralitat i és l'espai de diàleg que demanda la majoria de la societat catalana, però malauradament això no ha estat possible. I no ha estat possible malgrat fins i tot les objeccions que dins de les pròpies bases socialistes s'han plantejat aquesta decisió de la direcció. Hem vist en els últims temps com diferents dirigents tant d'àmbit estatal com d'àmbit català han criticat aquesta política d'acostament al bloc del 155, com fins i tot alcaldes i alcaldesses s'han pronunciat contra aquesta decisió, per dues raons bàsiques, diria jo. En primer lloc, perquè hi havia una qüestió de democràcia en joc, una qüestió bàsica de democràcia, però també perquè darrerament hem vist de manera molt clara com l'aplicació de l'article 155 per part del Partit Popular amb el suport de Ciutadans és una peça més d'un procés de recentralització autoritària que també està afectant el món local. Quan llegim notícies com la intervenció financera de Madrid, les amenaces d'intervenció a Cádiz, veiem com l'article 155 junt amb l'article 135 de la Constitució espanyola són dues cares d'una mateixa moneda, d'un procés de recentralització autoritari que també està afectant el món local. I precisament per això, perquè està en joc qüestions de democràcia bàsiques, perquè està en joc la defensa de drets i llibertats elementals quan tenim bona part del govern de Catalunya empresonat i perquè també estan en perill les llibertats municipals, és perquè hem considerat que era fonamental plantejar aquesta consulta. I vull dir una cosa, crec, més aviat estic convençut, que si el Partit Socialista hagués consultat a les seves bases sobre la política aplicada en relació amb l'article 155, aquesta consulta que s'ha fet des de Barcelona en Comú hauria estat innecessària i no s'hagués produït. A partir d'aquí, el que us puc dir és que continuarem fent i defensant el que hem defensat en tots aquests mesos. Rebutgem la política de blocs, rebutgem la política de fronts, creiem que no són bones per la ciutat, que no són bones per Catalunya, que no és el que demanda ara la majoria de la ciutadania. Necessitem espais que contribueixin a la destensió de la situació que s'ha creat com a conseqüència de la política autoritària del govern central i també de les polítiques d'unilateralitat que s'han fet, diríem, de manera irresponsable, sense tenir en compte les conseqüències que es podien produir. I per això el que farem a partir d'ara és continuar en el govern de la ciutat. No ho farem amb altres partits, que és el que específicament deia la pregunta que se li plantejava als inscrits i inscrites de Barcelona en Comú. No governarem amb altres partits, però evidentment, perquè considerem que Barcelona ha de ser el primer, cercarem tots els acords necessaris amb totes les forces polítiques per poder afiançar unes línies de govern que s'han anat consolidant en aquests dos anys. Unes línies de govern que són irreversibles i que es basen en l'impuls de l'activitat econòmica, que es basen en el suport a la petita i mitjana empresa, als autònoms, i que es basen, sobretot, en situar l'eix social en el centre del debat. Aquest és el nostre compromís. Creiem que ara és més necessari que mai. L'alcaldessa ho ha repetit de manera molt insistent al llarg d'aquests mesos, quan s'ha reunit amb actors econòmics, amb diferents actors socials de la ciutat. La ciutat necessita que els seus interessos estiguin per davant de tot i, per tant, el nostre compromís, ja dic,
és continuar arribant a tots els acords necessaris perquè això efectivament sigui possible. Repeteixo, com a organització estem molt orgullosos d'haver plantejat aquesta consulta en un moment difícil. Molt poques organitzacions s'haguessin atrevit a fer una cosa d'aquest tipus, però entenem que governar escoltant vol dir això que s'ha fet precisament ara. És el que tocava fer, és el que demanava la ciutadania. Creiem que aquest procés és un procés que serà bo per la ciutat, serà bo per la ciutat, serà bo per la ciutat perquè ens permetrà arribar als acords que Barcelona necessita. Col·locar Barcelona en el centre, al marge de les polítiques de blocs, al marge de les polítiques de fronts i prioritzant sempre acords concrets a partir d'objectius concrets, que és el que la ciutat necessita en aquest moment. Som una formació municipalista, vam néixer com una formació municipalista i, per tant, posarem tota la intel·ligència col·lectiva com a organització i com a govern també per protegir Barcelona i fer de Barcelona la ciutat que els seus veïns i veïns demanen. Molt bé, si hi ha alguna qüestió... A veure, diria diverses coses. Primer, que abans de que el Partit Socialista entrés al govern ja es van assolir molts acords de ciutat, no? Bona part de la política pressupostària, de la política fiscal, no? De la política econòmica que es va començar a engegar o de la política social, fins i tot, que es va engegar fa 2 anys, es va fer arribant a aquests acords variables amb diferents forces polítiques. Nosaltres estem convençuts que aquests acords es continuaran produint. Totes les forces polítiques saben que Barcelona ho necessita, podem tenir discrepàncies, podem tenir desacords en alguns punts concrets, però crec que hem mostrat al llarg d'aquests anys, tots hem après i tots som conscients que sobre la taula hi ha un mandat de canvi, no? Que moltes forces polítiques han interioritzat, temes que fa 2 anys semblaven implantejables, avui s'han plantejat, estan plantejats amb una certa, diguem-ne, normalitat en la ciutat i, per tant, aquests acords continuaran arribant. No? Només podem, tenim per veure l'última enquesta sobre els serveis municipals, on el que veiem és que la ciutadania ens està dient que l'Ajuntament de Barcelona és la institució més estable en aquest moment del conjunt de l'Estat, molt més estable que el govern central i molt més estable també que el govern de la Generalitat. La ciutadania en aquesta enquesta manifestava, no?, efectivament que des del punt de vista econòmic l'Ajuntament de Barcelona s'estava gestionant millor que mai. Les xifres eren sorprenents en aquest sentit, que els serveis públics funcionaven. Això no és evidentment el mèrit d'un govern, això és el mèrit de les diferents forces polítiques que integren el consistori i, per tant, nosaltres mantenim la mà estesa al Partit Socialista, evidentment, amb qui, com hem dit, compartim molts objectius de ciutat, els hem dut a terme al llarg de tots aquests mesos, esperem que continuï sent així, aquests acords no han desaparegut en termes de ciutat i també, naturalment, interpel·lem a la resta de forces polítiques. Però Barcelona és una ciutat que funciona, Barcelona és una ciutat que econòmicament i socialment estan ben gestionades segons l'opinió de la mateixa ciutadania i estem convençuts que això continuarà sent així en els propers mesos. Bueno, demà tindrem una reunió com a grup municipal a l'Ajuntament i ja us podrem oferir quins són els detalls i quin és el calendari a seguir a partir d'ara. Bueno, ja dic, nosaltres tenim molt clar que la política de fronts no és bona per la ciutat. No és bona per la ciutat. Des d'un primer moment hem dit que estàvem en desacord amb les polítiques autoritàries que suposava l'article 155,
però també hem dit que estàvem en desacords amb les polítiques d'unilateralitat que s'han vingut aplicant en els últims temps i hem manifestat moltes crítiques amb el full de ruta del govern de Junts pel Sí. No? Per tant, aquest procés que s'ha engegat ara i el resultat que s'ha obtingut, el que fa és introduir un mandat per arribar a acords per fer polítiques de ciutat, acords concrets sobre objectius concrets. Per tant, tot el que sigui arribar a aquests acords perquè la ciutat de Barcelona funcioni, perquè l'economia s'activi, perquè l'eix social tingui centralitat, perquè l'eix ambiental tingui centralitat, nosaltres tenim la plena disposició a fer-ho i si hi ha d'altres forces polítiques que sí ho veuen, ens sembla una molt bona notícia. No? La política en aquest sentit no variarà, com tampoc no canviarà, evidentment, l'oposició clara, contundent d'aquest govern a la judicialització de la política, als empresonaments arbitraris que estem veient i a l'article 155. De fet, més enllà de Barcelona, hem dit que hi ha tres punts, com a mínim, que haurien de ser objecte d'un programa comú entre totes les forces democràtiques. Aixecament de l'article 155, alliberament de les persones empresonades per raons polítiques i amnistia per les persones que siguin condemnades per aquesta raó. Això continua sent part del programa mínim que defensem com un programa comú per totes les forces democràtiques de Catalunya. I, com a govern de la ciutat, tots els acords, ja dic, necessaris perquè Barcelona continuï sent la ciutat econòmicament pròspera que necessitem, socialment més inclusiva, sobretot en el context de crisi que estem vivint, i una ciutat sostenible a l'alçada de la resta de ciutats d'Europa i del món. Potser el tema més urgent és el tema del pressupost. Creuen que serà més complicat tirar-lo endavant? Nosaltres estem convençuts que tenim una bona proposta pressupostària, una proposta que s'havia discutit ja evidentment amb el Partit Socialista, que s'ha presentat a la resta de forces polítiques. Moltes de les forces polítiques amb les que hem comentat la proposta pressupostària posaven, no, la qüestió nacional, el debat nacional, també com a condició per aquesta discussió. No? I per això també vull fer una lectura positiva del que ha passat, el que deia abans. Crec que el resultat d'aquesta consulta, que no era la consulta que volíem, que creiem que s'hauria pogut evitar si el Partit Socialista hagués tingut una política diferent a la que ha tingut, però si més no, permetrà poder arribar a acords de ciutat al marge de la política de blocs. I això em sembla que és una cosa important. Els pressupostos de la ciutat són una eina fonamental per fer polítiques socials, els pressupostos de la ciutat són una eina clau per fer polítiques econòmiques, el servei de la gent, el servei de la petita i mitjana empresa, el servei dels autònoms, i per tant estem convençuts que tenint una bona proposta sobre la taula doncs arribarem als acords que calguin. Per nosaltres no serà, posarem tot l'esforç perquè es puguin arribar aquests acords. Perdón, la segunda parte. Sí, lo de la reunión de mañana que tienen como grupo municipal. Ah, resultados y reunión de mañana. Sí. De todo. ¿Quieres que repita un poco la argumentación inicial o solo el resultado? Sí, bueno, los detalles sí que lo tengo. Vale, solo. También, sí, pues sí. Bueno. Bien, bueno, los resultados de la consulta sobre la necesidad de poner fin al pacto de gobierno con el Partido Socialista han dado un resultado favorable de 2.059 votos, el 54,18%, y en contra del 45,68%, que son 1.736 votos. Esto es consecuencia de un proceso del que estamos enormemente orgullosos, un proceso de debate interno que ha sido muy rico, pero también, naturalmente, de una decisión a la que no habríamos querido llegar. ¿No? El pacto con el Partido Socialista ha tenido efectos muy positivos para la ciudad de Barcelona, esto lo seguimos pensando, pero, desgraciadamente, la dirección del Partido Socialista Obrero Español y del Partido Socialista de Cataluña han decidido abandonar ese espacio de diálogo, ¿no? Que se
sintetizaba en la expresión ni DUI ni 155 para alinearse junto al Partido Popular y a Ciudadanos. Nosotros lo lamentamos, hemos hecho todo lo posible para que esto no ocurra porque creemos que no es lo que necesita Barcelona y lo que necesita Cataluña en este momento, y precisamente porque estamos en contra de estas políticas de bloques, de estas políticas de frentes, pues lo que hacemos a partir de ahora es gobernar sin otras fuerzas políticas, que es lo que se planteaba concretamente en la pregunta, pero eso sí, intentando llegar a acuerdos con todas las formaciones para consolidar una línea de gobierno que se ha afianzado en estos últimos dos años y que tiene algunos elementos básicos que son irreversibles y que no cambiarán, ¿no? El impulso de la actividad económica, otorgar, apoyar a la pequeña y mediana empresa, a los autónomos, colocar el eje social en el centro y hacer de Barcelona, pues hacer honor, ¿no?, a la reputación internacional de una ciudad, como Barcelona. Bueno, la verdad que nosotros lamentamos, ¿no?, la situación a la que hemos llegado. En un primer momento, el primer secretario del Partido Socialista de Cataluña, Miquel Iceta, defendió la necesidad de situarse en ni DUI ni artículo 155. Nos parecía que esta era una posición sensata, pero que desgraciadamente ha sido abandonada en estos últimos meses, situándose junto al bloque del Partido Popular y de Ciudadanos. Algo que incluso las propias bases del Partido Socialista y algunos alcaldes han rechazado de manera muy clara. Entre otras razones porque entienden que el artículo 155, ¿no?, es una pieza más de un proceso de recentralización autoritaria que también se está produciendo ya no solo en Cataluña, sino en muchas ciudades de España, ¿no?, como en Madrid, como en Cádiz y en otras ciudades. En realidad, nosotros creemos que si el Partido Socialista de Cataluña hubiera consultado a sus bases sobre la aplicación del artículo 155, esta consulta que se ha hecho en Barcelona Común no hubiera sido necesaria y hoy no tendríamos estos resultados sobre la mesa. ¿Lo decimos aquí? Muy bien, muchas gracias.